Una ciutat més neta i endreçada. És l'objectiu que es marca l'Ajuntament amb el seu Pla de Millora dels Serveis de Neteja de Barcelona, que es posarà en marxa a partir del mes de gener. El pla se centrarà en 5 punts clau. Més rec diurn en zones de gran afluència. Més retirada de brossa fora dels contenidors. Reorganització de la retirada de fulla caiguda. Col·locació de papereres de gran capacitat en zones més transitades i canvis en l'horari de recollida del cartró comercial. Vam fer un contracte de neteja molt important en el seu moment, que jo crec que ha millorat moltes coses, però nosaltres de totes maneres hem de tenir la ciutat més neta, més ordenada, més endreçada, i això ha fet que es faci un pla tècnic de millora de la neteja a la nostra ciutat. Aquestes mesures es posaran en marxa sense cap cost afegit en zones de tots els districtes de la ciutat. Aquest no és un pla que tirem endavant perquè resulta que hi ha uns llocs on hi ha una certa activitat, no. Aquest és un pla de reorganització dels serveis que afecta, o de la que se'n gaudirà, el conjunt de la ciutat. A més, s'estableix un pla de comunicació per conscienciar la ciutadania de la importància de la seva col·laboració en la neteja de la ciutat. D'altra banda, també hi haurà un reforç de l'autoritat, incidint en actituds com l'abandonament de bosses i objectes fora dels contenidors, les pintades i enganxines o les defecacions de gossos.